se elabora, pues ahí está la máquina, pues ahí tirem ahí se echa el agua, en castellano porque si no, el agua, ahí se elabora el agua, la sal y la levadura, y de ahí ya pues este tipo de máquina ya cuando ya está pastada, pues pasa a la siguiente máquina, que es la monocesa. Tiene un tiempo de 20 minutos de duración, más o menos, del proceso de amasado, 20 minutos, y después ya pues, allí pasamos a la otra máquina ya. Y es que es simple, primer se tira, normalment se pasta primer en l'aigua, la sal i tot, i se deixa un temps de treball de 15 minuts i després ja, a partir dels 15 minuts, pues tirem el que és la levadura, que tenim la pastilla, se dona 5 minuts més i antes de que el pas comenci a fermentar, agarrar-li antes de la fermentació, ja passa a les altres màquines, que el procés de fermentació té que fer-ho ja en aquesta màquina de reposo, és molt important. I del forn? I després d'ací, ja, una vegada passa així, que els carros, d'ací ja passa a la cocció. Això és tota l'elaboració que se fa. I de la cocció a la venda. Vale. Pues moltes gràcies per aquest projecte. Ja vos passen el recibo. Hablando en plata, soñando en oro, subiendo al cielo, bajando al moro, CD pirata, chinos con rosa, cuento de Adam funeral y 4 bodas, me burlé en